Màquina de segellat de cinta semiautomàtica per a caixa de llauna, pot de plàstic i diverses formes de tancament de caixa a cinta. Adopta un sistema de control PLC i un funcionament de l'interfície de pantalla tàctil, que és senzill i fàcil de mantenir. Un motlle pot cobrir diverses mides, fàcil d'utilitzar. I l'estructura de la màquina és estable, convenient i millora l'eficiència de producció. És l'equip d'embalatge ideal per a aperitius, indústries químiques i tots els productes d'embalatge de caixes amb cinta.